km/h. 17 imatges per segon. El vagabund que portes dins vol fugir de la presó que tu mateix li has construït. El vagabund que portes dins vol fugir de la presó que tu mateix li has construït. El vagabund que portes dins vol fugir de la presó que tu mateix li has construït. 200 km/h, 34 imatges per segon. Òlibes de la foscúria, xuclant sensacions, picaperrers de sentiments, robadors d'il·lusions, formigues i balenes, serps i lloros, gats i gossos amb crisi d'identitat. 400 km/h, 68 imatges per segon, 800 km/h, 136 imatges per segon. Pànic, inèrcia, competitivitat. Pànic, inèrcia, competitivitat. Pànic, inèrcia, competitivitat. Competitivitat, competitivitat, competitivitat. Ajust, control, res ja no dura. Tot és accident. El bo, el lleig, el dolent. 30.000 km/h, 5.100 imatges per segon. Enfollida recerca, enfollida recerca, enfollida recerca. Presoner d'un pensament. 300.000 km/h, 51.000 imatges per segon. Ell era en el límit. Quan el tren no s'espera. L'estació és un espai maleït. La gent surt de viatge. Ell surt de la conca buida dels seus ulls. Anys enrere, Déu sap qui sortia o arribava, qui podia passar per una porta i estretament poder arribar a l'altra vessant d'aquesta màgia del bru de ciutat. Del mateix bru que no s'eixuga mai a les obres i els xiquets porten a casa sense saber d'haver restat com la rajola roja de les desfetes o la finestra que s'enganya d'un barandà deixat. Per dins, per fora, contemplant igual dins que fora els xiquets i les obres, com si tot tingués la mateixa tonalitat de temps
d'espera. El que espera és un home. I odia les roses dels llibres blancs, les pàgines sensuades. Com el temps s'ha fet un animal d'espera i és ara junta la brutícia de tot el que rovella, deteriora o descrostra. Els rovells rojos dels extensos reixats de fil d'aram, els aferralls rodons de les portes, Antoinette perseguint papallones. Però deixa negre l'acumulació de rombes a les planes grogues, els transformadors de les primeres centrals de llum, el cinematògraf i les pianoles brutes i els edificis on es posava el mariner Tanguy. El romb és la forma que trasbalsa tots els cables grisos als fotogrames de la primera destrucció de Berlín. I no és possible que Antoinette seguisca escanant papallones negres. No sents com en davalla un riu del centre del cervell al mig del cor. I no veus com després, vessada llum de somni, ascendeix cap als ulls, flor de sang, vida, flor. La nit, estàtua de marbre a l'alba, m'ha coronat el front d'estralles fugisseres i m'ha esculpit el cap en buit de pols de marbre i or d'estati. Després, repetició infinita, em tornarà a davallar l'aigua i em tornarà a pujar la sang, dàlia glaçada, i es vessarà pels ulls. Sang, vidre, flor. No sents com en davalla un riu del centre del cervell al mig del cor i no veus com després, vessada llum de somni, ascendeix cap als ulls, flor de sang, vidre, flor. La nit, estàtua de marbre a l'alba, m'ha coronat el front d'estranyes fugisseres i m'ha esculpit el cap en buit de pols de marbre i or d'estàtua. Després, repetició infinita, em tornarà a davallar l'aigua i em tornarà a pujar la sang, dàlia glaçada, i es vessarà pels ulls. Sang, vidre, flor.
encara pot reconèixer el cel clar de Xangai. I més. Els seus carrers animals de gens atrotinades. El ball nocturn dels farlets a la porta dels mandrosos comerços. Els seus carrers atipats de gens atrotinades. El soroll misteriós de l'aigua, colpejant com una rera ona. Les mujeres florides del port. Llavors, s'entristeix. Març. Recorda que som al mes de març. Per aquelles dates solia visitar Ciutat del Cap. L'Oduna imaginava la sabana enveltada de la mar. Els rierons tenien llavors aletes com les dels taurons. Enormes elefants suraven per l'aire desmanyotadament i... també hi havia àgils 11 nedadores amb bigotis de color rosa. La calor i el rom de canya volien que el món fos així als ulls del nostre mariner. Esprimatxat, poc menjador i amb la mirada neta i absent. Mai no podrà oblidar tampoc la nau i el seu decurs en alta mar. Esprenyent-se contra el vent i l'aigua. Cruixint amenaçadora com un gran esquelet amb el posar d'una gran morta seductora, però amb els cabells de tela i els llavis de corda preta. I a dalt d'ella els mariners! Cosetes nervioses exposades a les quarterades. Quan arrenca pells més formós del món que és en definitiva el vent. Ara, engul una mica de rom, abaixa la vista i es mira pam a pam el seu cos marcil, marcat amb desvenes d'800 tatuatges, posats allà, mig d'amor i alcohol, i mastega una mica d'espinacs per veure si corre quelcom de miraculós al seu cos marcit. Però no res. Eructa el rom i els espinacs i tot seguit, entre vòmits d'un verd cridaner. Plora amargament el seu destí. Pobre Popeye! La bellesa gran com una balena al volta. I a més, l'Olívia és maridada amb el fill de puta de Brutus. Mala sort, mariner, mala sort. Això és la vida, no? I a fer de la seva vida. I a fer de la seva vida.
25 passes. 7 mig. 7 migdiades sense matinades ni capvespres. Cada vegada que creues apanterada la cíclica foscor del saló, fins a arribar a l'envà cristallat on la llum del far pren part en el joc de la seducció. Petits secrets que semblen deixar de ser el desllum de la negra tela de rap. Saps, he sentit dir que a Detroit al·lògens d'agra mirada lisèrgica patrullen pels carrers, seguint de prop els amants que xevrolotegen cercant un lloc on poder aparcar i lliurar-se a jocs d'amor clandestins. Amants de profilàctics i pits en la guantera. Diuen que hi ha d'altres, que fins i tot entren a les cambres dels adolescents per sorprendre les seues pol·lucions nocturnes. He sentit dir que a Praga, obrers cansats es busquen a Valp enmig de la fosca tristor per a fer l'amor i després pinten de mini els seus somnis per tal que el temps no els faci malbé. De vegades, encara recorden com en Jan Jasic va il·luminar la ciutat aquells dies en què triturava el metall dels adoquins alguns. Pensaven que la platja estava de sota d'aquest, però els altres sabien que calia anar més al sud per trobar-la. Sí, recorden també com ningú no va pixar els llençols aquella nit. Però malgrat això, ningú no deixa ja que el seu amant jugui amb foc. Mira el fum de la teua cigarreta. Dibuixa ideogrames, jeroglífics sencers diluïts pel fluir del temps. 25 passes. 7 nits. 7 migdiades sense matinades ni capvespres. Cap recés al riu d'Heracli. Torna a pintar les matinades d'aquell país, on la transfiguració fa relluir els muscles tensos dels obrers, que afermen l'asfalt de les autopistes just al seu pas davant els palaus dels poderosos. Hi ha nits llamoroses com les putes de Bombai, en què els savis mediten i dejunen els místics. Els prínceps dormen, però no així les seues filles que brunes i verges cerquen la gelor del marbre que arvessa la lava del seu sexe. Cada matinada, el sol retalla al néixer els cossos nus que caminen folls per l'autopista encara deserta amb els genolls sagrats i els pis terriblement erosionats. Sorprenent i trist són encara verges quan els criats les troben i les tornen a palau. Deixa'm treure el vestit, sentir el contacte dels meus pits amb el vidre. Quelcom que em recorda l'esquena em fa sentir viva. Mira, malgrat la blancor del meu cos, puc sentir-me germana del vell caçador de Banús, aquell que amb les seues mans triturava el cor dels antílops, el mateix. I ara escorcolla les entranyes dels toterreny i mor de melange, mentre s'apaga el seu llustre d'ebre. La intensa nevada a la pantalla del televisor il·lumina el teu rostre. El carmí ha perpetuat els teus llavis al vell mig de la tormenta. Tu seus ara amb la serenitat dels oracles. Digues, què veus? Veig les colles d'escombraires preparant la subversió. Són a prop del bordell de les adelfes. Encenen focs on crepiten filipèndoles i baladres. Alguns, els més impacients, es perden per alguna via morta. Més enllà, enfront del far, els drapaires de somni segueixen treballant. 25 passes. 7 mig. 7 migdiades sense matinades ni capvespres. Cap recés al riu d'Heracli, que navegue
a passos de dansa, la teua pàl·lida nuesa. Ahir tubèrcul, avui excursionista, dins d'una estona alpinista, després astronauta, ara bicèfal marcià i demà pianista. De dia patriota, de lluny estranger, de prop titellaire, ací frare, allà sangonera, a voltes cara d'encisam, altres de hiena. Ahir tubèrcul, avui excursionista, dins d'una estona alpinista, després astronauta, ara bicèfal marcià i demà pianista. Tubèrcul, excursionista, alpinista, marcià, pianista, acròbata, titellaire, frare, sangonera, encisam, hiena, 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 hiena.
esgarren les palpebres silencioses de l'albada, causant fredat els brams famèlics d'uns quants aborts mitològics abocats al món per pura casualitat, per equivocació. Oh, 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 fades turbulents i genis nocturns escampen la boira tota llet i retornen eslaiats als seus caus profunds. Una guitza sobrenatural mira per reullar algú tira la porta del tapall mentre retornen balades orientals. Singapur, mon amour. Singapur, mon doce. Carajillos, cubates i arròs al forn cauen gota a gota pel front. El múscul, els ulls injectats en sang, mil garbis i falsons en moviment esquincen l'aire que oprimeix. Atenció! Baixeu-vos dels mavolts dels pantalons i encomaneu els ossos al Senyor. Requiescat in pace. Davall al fons d'una nevera encantada, per angostes escales de caragol i laberints de seda. Lluny dels esguards porus i celosos dels desconeguts, de les gentades obsedes. Pregui la gran clau que obri la porta del lloc més amagat de la terra. Volcat en un racó, acaronen dues sensacions, tas de pells i boques, entre el borratxo i la copa, entre l'actor i la màscara, entre la puta i el llit. Necessita dormir un any. Necessita dormir un any. Alicia m'ha dit que no hi ha més país que el de les meravelles. Alicia m'ha dit que no hi ha més país que el de les meravelles. País de les meravelles. País de les meravelles. Meravelles. Hora baixa, hora baixa, hora baixa, hora baixa. La millor hora. És l'hora dels naufragis. El verí de la tinta us menja als corredors del cervell. Quan l'òliba de Minerva aixeca el vol, aixeca el vol, aixeca el vol, aixeca el vol. I és tard. És tard, amics, per fugir de la fosca lluna, del brocal on viuen els negrals nocturns. Estranya passió aquesta d'infinitar-se mitjançant somnis, dibuixos, jeroglífics, paranys indescriptibles, sang blanca dels insomnis. No feu cas dels poetes, la vida és una mentida. Ella no vindrà mai. Ni us oferirà els seus llavis plens de claror. Ella no vindrà mai, ni us dirà el preu dels seus malucs. Ella és analfabeta musical, malgrat el seu somriure de pentagrames i violins. Ella
no vindrà mai, perquè ella ets tu. La realitat és una bagassa de calendari. La realitat és una bagassa de calendari, una bagassa de calendari, una bagassa de calendari, un fotomuntatge que es perd pels fils dels cables telefònics i té 1000 ulls, com els ulls de l'hora baix. Hora baix. Hora baix. Hora baix. Hora baix. Baix.